Benvinguts, consellera de les Illes Balears, amic Guillem. Bé, tal com hem fet abans, vaig presentar breument amb en Guillem i ell ja prendrà la taula i presentarà la consellera. De fet, aquí tenim una taula balear, perquè en Guillem, com sabeu, probablement és menorquí, va néixer a Ciutadella i està casat amb 3 fills. Això és el que m'han posat aquí. Bé, en Guillem té moltes facetes, seré incapaç de resumir-les totes en la breu presentació que pensava fer. Simplement voldria destacar que és catedràtic en Economia a la Universitat Pompeu Fabra, que ha dedicat bona part de la seva carrera a temes de la medició del funcionament del sector públic i en concret hi hem coincidit amb el tema d'estudi, medició, coneixement del sector sanitari. Ell, dintre del sector sanitari, vaig tindre el plaer que fos el president de l'Associació Internacional d'Economia de la Salut durant una sèrie d'anys, o sigui que era el meu president en aquest sentit. Ha estat assessor des de diferents entitats aquí a l'estat espanyol o bé a l'OMS i també va ser conseller del Consell de Govern del Banc d'Espanya. Però potser el que coneixem més d'ell últimament és que es dedica a escriure. És un gran columnista i el podem seguir a diferents mitjans de comunicació amb les seves opinions. I cal dir que és una persona que escriu el que pensa i està molt compromès amb el que pensa. Gràcies, Guillem. Endavant. Gràcies, Lluís. Tot el que has dit, el més cert de tot és el final, que escric el que pens. Peti qui peti. Aquest és l'únic avantatge de ser catedràtic d'universitat, que anem blindats. De tota manera, el que em porta aquí avui és l'haver aconseguit, en nom de l'organització i, per tant, insistència del propi Lluís, que la nostra consellera de Balears estigui aquí amb nosaltres. Sé que ho ha fet pel compromís que té en nosaltres. Sé que té bastantes complicacions, no és la mínima complicació el fet de fer-se una foto un dia com avui a Manresa en el cor de la insurgència després de les presentacions que he escoltat. I també us he de dir que quan vam fer la primera reunió on van ratllar de convidar-te, l'escenari era bastant diferent. No esperàvem una conjuntura com l'actual i tenien com a leitmotiv per la teva invitació, consellera, el fet que tu has tingut almenys 2 vides com a moix, com a gat, una vida professional molt forta a la trinxera, per tant, com a infermera d'atenció especialitzada ha vist malalts i ha tingut mando i ara està en una altra banda de la trinxera, que és posant ordre i concert a la sanitat de les Illes Balears. Clar que té molts col·laboradors, entre ells la seva parella, que està a mando de serveis, i aquest és el vincle que jo mantinc amb Balears, a través de Juli Fuster, que és el director del Servei Balear de Salut, i després la col·laboració que he mantingut en els darrers temps en aquest acord que té la Generalitat de Catalunya, les Illes Balears, de mantenir una comissió per analitzar les relacions fiscals i financeres de Catalunya i Balears i que em van demanar els governs de Francina Armengol i Puigdemont que presidís. I com que entre relacions fiscals i financeres sempre surten els temes de si bastarà per nodrir el pressupost de la sanitat, tot i que la solvència com és més important que la sostenibilitat financera, en el meu entendre, com no m'he cansat de repetir, ella sí que té el problema de la sostenibilitat financera que els comptes quadrin. Però més enllà d'això, que aquesta és una preocupació molt més política, jo m'agradaria que avui ratllàs de com veu els perfils professionals de l'infermeria
entre el que és i el que li agradaria que fos i com des de la conselleria pot impulsar aquesta transformació. Dit això, que radi del que vulgui, que ja ens ha fet prou acceptant la invitació avui. Gràcies, consellera. Moltíssimes gràcies, Guillem. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per continuar aquí i poder compartir aquesta estona de reflexió. És cert que és un poc un embolic, perquè donar resposta a un catedràtic no sempre és senzill i en Guillem encara més. El seu volum de coneixements fa que el llistó sempre estigui molt alt i espero haver entès el paper que em demanava, el que pensava que podia ser més interessant per tots vostès. Dir també que en confiança, que la lingüista de la Conselleria de Salut diu Patricia, has de parlar en català central. I jo dic, jo és que crec que tinc un problema, perquè vaig néixer a Toulouse, que és Catalunya Nord, i visc a les Illes Balears, per tant estic un poc allunyada. Espero que se m'entengui i no digui molt de barbarismes, que a vegades els mallorquins i balears també deim. Començant, a mi sí que m'agradaria fer la reflexió de si des de les administracions, des de la política, des de la societat, consideram que els professionals són el cor del sistema. Igual que dèiem que els pacients i les persones són el centre de l'atenció sanitària, jo crec que és mentida, però ho dèiem contínuament, l'eix del sistema, l'eix del sistema sanitari, sí que penso que els professionals són el cor del sistema i a més penso que són tots els professionals, perquè de cada dia i des d'aquestes visions, potser més amples, més macro, parlam, ens donem compte de la importància que tenen cada una de les persones que fan feina dins el sistema sanitari, públic i privat. Quines fortaleses tenim com a professionals sanitaris? Jo, a vegades, el fet de tenir uns anys i d'haver estat a molt d'equips, equips dels que sempre s'aprèn, te fa pensar, quasi sempre he utilitzat una frase com que l'equip a vegades no és tot el que tu voldries, s'embordra l'ejército de Pancho Villa o no, a vegades tu dius no saps molt bé si anem tots en la mateixa direcció i ara puc fer una afirmació que crec que és molt rotunda i és que els professionals sanitaris tenim una gran capacitat d'adaptació i una immensa capacitat de fer feina amb equip. I a vegades ho dubtam, però la capacitat de fer feina amb equip és impressionant. Ja aniré comentant el que suposa després el fer feina en política, perquè tinc un objectiu i és convèncer-los que la implicació en política és fonamental. Som un poc agosarada, jo ho sé. En quant a la infermeria, a mi m'ha costat moltíssim, durant anys, a mi me demanaven, si me demanava la meva mare o amics, què fa una infermera? No era capaç, amb una frase, de donar resposta a aquesta pregunta. Vaig tardar bastant d'anys en poder donar resposta. I al llarg del temps vaig trobar la frase que crec que dona, per a mi, la millor resposta. I és que la infermera o l'infermer ajuda les persones a adaptar-se a la seva situació de salut. Amb això, crec que podem resumir aquesta mirada infermera. La mirada que moltes vegades se reivindica des de les institucions mateixes, perquè crec que els infermers tenen una mirada molt ampla a la vida, a les persones, a l'entorn, a l'equip, és a dir, una especial capacitat, en general els professionals sanitaris, però una especial capacitat de posar-se en el lloc de l'altre, d'escoltar, de seure, d'interpretar. Llavors, crec que és una professió que, arribem com arribem, a vegades vocacionals i a vegades per casualitat, sí que te fa ser millor persona. Per tant, és una de les avantatges també que té, crec, la infermeria. Una altra gran capacitat de les professions sanitàries sí que han demostrat al llarg del temps, conec menys el biòleg, el món de la biologia, tot i que la meva directora general de recerca és biòloga i doctora en biologia i molt jove i amb moltíssimes ganes i llavors conec més la part de recerca, però
tal vegada bastant menys que la professió sanitària, però crec que també hem tingut una gran capacitat d'adaptar-nos al desenvolupament tecnològic i a la innovació. No hem de ser tan crítics en nosaltres mateixos. De cada vegada tenim més especialització, més anys, en general, les professions sanitàries, més anys de formació, més revistes científiques, creixen d'una forma exponencial, les publicacions científiques. Més recerca, més doctors i doctores. Aquesta amplitud d'horitzons permet moltíssimes coses des de les diferents professions. I jo som molt afortunada i me reconec com a molt afortunada, perquè inicialment vaig fer feina assistencial, però dins l'àmbit assistencial també és cert que tenim moltíssimes oportunitats, els infermers i infermeres, de canvi. Quan un és un poc inquiet, no és necessari estar tota la vida a diàlisis, atenció primària, podem anar canviant, podem anar aprenent de diferents àrees i un bon infermer a urgències pot ser no tan bo a una altra àrea. I probablement és una de les diferències amb altres professions. Per una altra banda, la docència. Aquesta foto engana un poquet, perquè tot i que el saló d'actes de l'Hospital de Son Espases està ple, varen convocar els sindicats. Però, en fi, després me vaig fixar i vaig veure el president del col·legi del sindicat mèdic a la foto. Però la docència també ens dona moltíssimes oportunitats. Vaig tenir el plaer de poder estar 7 anys dirigint l'àrea de formació i recerca de l'Hospital de Son Dureta i en realitat tots tenim aquesta oportunitat que amplia horitzons, que amplia mirades, que amplia coneixements i el bagatge. I la gestió que ens agrada a 4 o pocs, no sé molt bé què hem de fer per poder aconseguir captar talent en gestió i persones que realment els agradi la gestió, està bastant penalitzada, pens, en general, i vaig fer molt pocs anys d'assistència i tot d'una vaig començar a gestionar diferents àrees, però des de la gestió s'aprèn molt, enganxa molt, i és quan te'n dones compte que s'aprenen decisions que tenen moltes conseqüències en qualsevol dels llocs. Qualsevol de vostès, des de la pràctica diària, prenim moltíssimes decisions a diferents nivells i sempre tenen repercussions. I això els polítics ho han de pensar de cada vegada més. Després de molts anys dedicada a la gestió, quasi 20, són jove, però quan comences a sumar anys te sumen molts, no sé què passa. És cert que un se planteja, quan acaben etapes, a veure si és el moment de tornar a la pràctica assistencial. I he de reconèixer que per mi, després de tant d'anys de gestió, no sabia quasi res de pràctica assistencial, estava tot el dia mirant vídeos de YouTube a la consulta de primària per posar un bandatge, per suturar una ferida, perquè si no sabia com havia de fer, però sí que em va permetre una altra mirada. Una mirada o una experiència que és un xoc absolut en la realitat. Primer, perquè pateixes les conseqüències de les teves pròpies decisions, que això és bastant greu. És a dir, jo havia estat en una direcció del Servei de Salut fins al 2011 i evidentment s'aprenen decisions que afecten a tots els centres, als hospitals, a la primària, i quan tornes a la pràctica dius quines barbaritats fan els gestors, no? I t'hi topes amb els sistemes d'informació, amb els protocols, amb les guies de pràctica clínica, com s'apliquen, com s'imposen moltes vegades. I vaig ser... Ui, mi madre. No volia acabar tan prest, és que crec que la cosa anava... Ara no sé si estàs a primera. El tema d'atenció primària ens permet estar molt a prop de les persones, conèixer l'entorn de les persones també.
un momentet, a veure si poden aconseguir aquestes imatges, perquè és que som un impacient. Som tan impacient que hem d'apretar una vegada apret més ràpid del que pot l'aparell. Per tant, els deia, atenció primària és un xoc en la realitat. Jo havia fet feina quasi sempre a grans hospitals d'aguts i està tot a prop, ho tens tot a mà. Si tu fas feina a urgències per al carrer no tens quasi res a mà, però tens a la persona, tens a la seva família, tens el seu entorn, tens la seva escola. I te'n dones compte de com les decisions tenen greus conseqüències. Llavors, ara donaré un poc una visió particular, però sí que hi va haver un canvi de model l'any 2012 quan se va aprovar el Real Decret Llei, sense cap consens, i se va trencar la universalitat d'accés a la sanitat pública i les comunitats autònomes estan fent totes les trampes possibles per poder atendre tothom, però en aquest país, a Espanya, la sanitat no és universal. Això quan se fa feina a un centre de salut on hi ha moltíssima immigració i te trobes a immigrants que el metge no li pot recetar la insulina perquè no té forma de fer-ho, o donar una atenció continuada, o se perden i se compliquen molt de pacients pel camí, te'n dones compte en primera persona de lo complicat que és. També se van prendre, des del meu parer, decisions sense cap consens, amb molta oposició per part dels propis professionals, tancant els centres de salut, reduint l'accessibilitat, mesures que mai han demostrat efectivitat, que és un poc la discussió que estem tenint permanentment. Els gestors han de fer una gestió basada en l'evidència. No tota l'evidència és aplicable, però les decisions que se prenen han de ser conseqüents. I els polítics, jo diria que encara més han de fer una política basada en l'evidència. No podem posar prestacions sense avaluar l'impacte econòmic o l'impacte social. No sempre se pot ser eficient. Tenim un avió 24 hores a Menorca que el varen posar perquè només volava 12 hores, perquè els ciutadans de Menorca se senten molt més tranquils si tenen l'avió. És eficient? No. No ho és, costa un tot més, però val més que aquell avió no voli, però que estigui. Per tant, per això pensam que no sempre se pot ser eficient, però sí s'ha de tenir uns principis molt clars i un coneixement a l'hora de prendre decisions. I és un poc el que volia transmetre, que des de la pràctica clínica se té una visió molt clara de què és el que les persones necessiten. La presidenta va tenir l'ocurrència d'oferir-me poder dirigir la Conselleria de Salut l'any 2015 i llavors aquest vot a la política fa que sigui això la majoria de dies. Per això els deia inicialment, els professionals sanitaris som experts en fer feina amb equip, en política, el dia a dia i avui més que mai està demostrat que no estem a l'altura. Però sí que vull reivindicar aquest paper, perquè crec que els professionals sanitaris o les persones que fan feina a l'àmbit sanitari, no tots sanitaris, sinó sempre els que fan feina a l'àmbit sanitari, crec que hauríem d'estar més a prop de la política en majúscules, de la política que el que pretén és canviar i millorar la vida de les persones, millorar totes aquelles decisions que han vist que no han estat efectives, poder-les canviar. Cap altra finalitat. No tenim una finalitat d'enriquir-nos, perquè és impossible, ni d'estar, ni de figurar, ni de sortir a la foto. És millorar en la mesura de lo possible i pensar que cada decisió té conseqüències. I això ho repetim contínuament. A mi m'agradaria convèncer cada vegada a més persones que s'apropassin a la política però per poder prendre decisions que realment canviïn la vida de les persones. Això és un estudi que va fer GFK, que no deixa de ser un poc curiosa.
està en castellà, però m'ha cridat l'atenció, no, ja dic, la confiança de les professions en Espanya, dels ciutadans amb els professionals. Com veuen, la primera són els bombers, la segona són les infermeres i, per suposat, els polítics de moment amb els que menys confien els ciutadans. O sigui, tornem enrere, miram enrere, inclús aquest congrés que té tantíssim d'anys i tradicions, com hem anat perdent credibilitat a la política, que s'ha de recuperar. Penso que s'ha de recuperar. Per això intentem, des de la Conselleria de Salut, tenir unes premisses molt clares. La primera, jo diria que la salut és una inversió. Ens hem cansat molt de sentir que és una despesa i que és una despesa associada al dèficit. I com dèiem, molt millor que jo en Guillem, la solvència i la sostenibilitat no són el mateix, però també que la salut és un dret i, per tant, s'ha de garantir. I s'han de garantir les prestacions i s'ha de ser cada vegada més accessible. I el que no podem dir és que t'hem passat sempre has envejat, perquè sí que és cert que noto un poc de crisi d'estat d'ànim, no sé si és l'expressió més correcta, però vaig a foros i veig altres gestors de diferents nivells que ens queixem molt, que la burocràcia, l'administració és lenta, no tenim forma d'estimular els professionals. Mirin, aquest és l'entorn que ens toca viure, que ens toca gestionar i que ens toca millorar. I el que sí que tinc la sensació és que moltes vegades estan posant les portes en el camp, els estan posant nosaltres mateixos, a diferents nivells, però els estan posant nosaltres mateixos. I probablement no ens permetin avançar. Jo no els vull parlar del pla estratègic de la Conselleria de Salut, però sí que m'agradaria fer aquest relat, el relat de tenint clar una sobredosi, diria jo, de realitat des de la pràctica assistencial, com tenen tots vostès els que estiguin fent feina a l'àmbit assistencial. Teníem clar i volíem des del principi de la legislatura, el 2015, fer feina amb una sèrie d'eixos i ser coherents i conseqüents, perquè el que no podem dir és que apostant per la primària i incrementant, com s'ha anat fent al llarg de la crisi, el pressupost, la despesa i el pressupost de l'àmbit hospitalari i la despesa en primària ha anat caient. Això no és coherent. O sigui, si nosaltres com a govern dèiem apostant per la primària, la màxima inversió s'ha de fer primària. Si nosaltres dèiem s'aposta en recerca, hem de, com vàrem fer l'any passat, incrementar el pressupost en recerca, que el vàrem incrementar un 48%. És poquíssim, perquè és un 48% de molt poc. Encara és poquíssim, però han de ser molt conseqüents i se pot ser conseqüent i se pot ser. I el que me planteig per tornar al rol dels professionals seria els polítics i els gestors, m'agradaria demanar-los a cada un de vostès, realment explicam el que és important. Coincideix el que és important pels professionals amb el que és important pels polítics o pels gestors o pels ciutadans. Donem resposta a les necessitats reals dels ciutadans. Tenim unes professions meravelloses i complementàries i les persones poden estar molt ben ateses amb aquell treball en xarxa, amb equip multidisciplinar, on cada una porta de la seva disciplina el millor que sap, de la millor manera possible. Però a vegades, així com pensem, i és una opinió totalment personal, que sí que ens hem adaptat bé a la tecnologia, sabem adaptar-nos a la tecnologia, no sempre tenim en compte quines són les necessitats reals. Si parlem de cronicitat, hem de donar resposta a la cronicitat i probablement haurem de deixar de fer moltes coses que estan fent per fer-ne unes altres. I això no sempre, primer, jo diria que no ho comuniquem prou bé. Hem de ser molt més coherents i conseqüents entre el que veiem que és important i el que transmetim, que se transmet. I després els professionals, un suggeriment podria ser, no és fàcil, però sí que tenim
en aquest país de ser realitats diferents a cada comunitat autònoma, però des de, per exemple, les Illes Balears, on tenim 10 hospitals, cada hospital té un nivell de maduresa distint, cada servei de cada hospital té un nivell de maduresa diferent i tots coincidim en quins són els millors. Ningú posa en dubte que tenim un dels millors equips de cirurgia cardíaca del món, perquè és així, però dins l'equip de cirurgia cardíaca, probablement en José Ignacio Sáez de Ibarra, que és el cap de servei, tindrà unes competències, unes habilitats que se potencien amb la resta del seu equip. Ara bé, quant de temps dedicam a les feines administratives? Fem realment el que necessiten les persones i el màxim potencial que nosaltres podem donar? Podríem cedir competències. Per això, el símil en la coctelera. Fa temps que penso que hauríem de revisar totes aquestes competències, ficar-les en una coctelera i no ser massa radical tampoc en segons quins plantejaments. Jo he discutit molt amb infermeres que me diuen que les auxiliars no poden mirar les tensions, amb un metge que... És a dir, crec que tots hem de revisar, pensar, reflexionar i veure quines competències que fins ara han estat pròpies d'una professió se poden cedir en benefici d'adquirir-ne unes altres. No sé si és una idea un poc boja i probablement tinguem obstacles i dificultats i probablement reticències i desconfiances per part dels professionals, però també penso que tenim grans reptes, reptes en els que si som capaços d'adaptar-nos, els inconformistes i els somiadors tindrem una oportunitat. I com els deia, no tots estem en el mateix punt de partida i hem de valorar la maduresa dels equips, la maduresa de cada un dels nostres professionals per poder donar el millor. I l'altre dia, per acabar, una persona del meu equip va utilitzar aquesta imatge i li vaig dir, m'agrada molt perquè ell va comentar que un químic no veuria un tassó mig ple o mig buit, el veuria ple del tot perquè la meitat és aire i la meitat és líquid. I un enginyer no veuria, en teoria el tassó s'hauria d'emplenar de líquid fins a la meitat. Però si s'emplenàs de líquid fins a la meitat, l'enginyer diria que aquest tassó és massa gran per la quantitat de líquid que hi ha, però si posam un tassó més petit, se'l veurem més ple. Jo crec que se tracta d'emplenar, però també se tracta de tenir una visió positiva, pensar tot el que hem emplenat, tot el que som capaços d'emplenar per tenir aquest sistema sanitari d'excel·lència que es mereixen els nostres ciutadans. Moltíssimes gràcies. Bé, gràcies, consellera. Jo quan he arribat era hora de bocates, la gent menjava a les 12, ara teòricament el dinar era a la 1:30 i això és molt poc saludable. Amb permís de l'organització crec que podem fer 10 minuts de col·loqui i això ens ho podem menjar a l'hora i mitja que hi havia previst pel dinar a peu dret aquí a la vora. Tampoc farem siesta, o sigui que crec que amb una horeta ens en sortirem i no retardarem més. A part d'obrir la paraula a la gent, per animar un poquet, m'ha agradat començar amb l'exèrcit de Pancho Vila. Llavors, i la definició d'infermeria que has fet d'ajut al malalt a adaptar-se a la nova situació, llavors una pregunta òbvia és fins a quin punt les competències professionals en aquests moments habiliten efectivament per a aquesta funció i com el corporativisme ajuda o dificulta la seva realització pràctica. La segona deriva que has fet, després d'haver dit allò sacrilegi, ai mi madre, no sé si això que s'esborri d'una reunió de llengua catalana.
Haguessis dit, ai, Déu meu, vera colat. També malament. Llavors, ha sortit el tema aquest de per què la gestió ha perdut pedigrí, per què és tan difícil ja trobar persones que vulguin fer aquesta inversió. És donat dues derives, una que potser després retornar a l'assistència es fa un gra massa i es veu com un no retorn, també pel fet que estan la gestió tan propera a la política es contamina d'aquesta mala reputació que té la política, si poguessis precisar aquests dos extrems. I després una pregunta que sempre, sent de ses illes i sent conscient que no hi ha una lleva de reemplaç cada vegada que hi ha un canvi de govern, perquè tenim el know-how que tenim i el capital humà que tenim, una pregunta així un poc a la intimitat seria si t'has privat mai de contractar un bon gestor degut a la ideologia que SAPS havia exhibit. Si hubieras preferit no conèixer la seva ideologia per poder-lo contractar en el teu govern. Gràcies. Bé, en relació a la definició del que fa una infermera, no és adaptar-se al pacient, sinó a la persona. Perquè si és de la persona, potser el que necessita és prevenció. Quasi tots necessitem prevenció, o perquè tenim sobrepès, o perquè no ens cuidem el suficient. És a dir, per tant, hi ha una gran tasca de prevenció intentant no emmalaltir. I jo penso que el nivell competencial de cada dia és més elevat. El corporativisme existirà i supos que si no l'inventaríem, perquè probablement ha d'existir també. Clar, hi ha professions que són més... O sigui, que han fet feina d'una manera molt conjunta i ens costa a vegades cedir competències, però penso que quan ho feim tots estan contents o estan contents. Però s'ha de revisar i s'ha de pensar. En quant a la gestió i la política, jo m'atrevesc a dir, això no vol dir que a vegades m'hagin pogut donar un tirón d'orejas, ho dic en castellà, perquè com és una cosa negativa ho diré en castellà. Però cap dels meus gestors, que jo sabi, gerent dels hospitals, estan afiliats a cap partit polític, que jo sabi. No pot ser, ni ha de ser, una condició. És que no pot ser. És que un gerent d'un hospital, des del meu punt de vista, i això sé que no és compartit en moltes ocasions, ha de ser un gestor professional, un excel·lent professional que conegui, que tingui una visió ampla, que conegui el que està passant a la resta del món, perquè moltes vegades no hem d'inventar la pólvora, però que sigui una persona innovadora, amb ganes de millorar. I amb aquestes dificultats que tenim a l'administració pública, de camies de força, a vegades de no tenir un sistema d'incentius molt clar, pels professionals, ser un poc innovador i pensar en diferents formes i no posar portes al camp, que és que els posem nosaltres mateixos moltes vegades, i tenir sempre els millors a davant, sempre els millors. I els millors poden o no tenir carnet, o sigui, d'això d'un partit polític. Jo també penso que en els partits polítics hi ha bons professionals. Per això crec que és important afiliar-se o estar més a prop de la política, perquè si hi ha bons professionals, probablement també tindran més oportunitats. Però el més important és que sigui un excel·lent professional i ja està. I evidentment compartir els projectes. Per això és important saber quins són els projectes.
i estar d'acord amb totes les discussions possibles per arribar a acords per poder tirar endavant, perquè no tindria sentit tampoc que tinguem, és a dir, que per exemple el nostre gerent de primària digués, mira, no, jo penso que no s'ha d'atendre a tothom, que els immigrants no se'ls pot atendre en els centres de salut, que no poden tenir continuïtat assistencial. Evidentment, aquest gerent no podria fer feina en el nostre equip, però en cap cas que el pertany a un partit polític sigui la condició. No sé si he contestat. No, era per animar. Podem obrir ja. Sí, sisplau. No te veig molt bé, però veig una mà. Soc Ricard Guerrero, soc el president de la Fundació del meu fill i catedràtic emèrit de microbiologia. Bé, hi ha tantes coses que jo solament contestaria una mica d'això de gestió i política, i és que la promoció en tots els àmbits, i aquí i en altres llocs, es fa normalment amb treballs de recerca publicats. I els gestors, els magnífics gestors, deixen de fer fins i tot l'atenció. Està ara moltes vegades substituïda per una activitat acadèmica, que és la que jo tinc, evidentment, però que no és l'única. Bé, això és una petita explicació de per què alguns dels meus companys. La segona cosa és que, a diferència, em permeteu, que de tasques tan fonamentals en la societat com pot ser l'educació, la justícia i la salut és la que incorpora molt més professionals. Vulguem o no, l'educació la fan els educadors, la justícia, mal o bé, la fan les persones dedicades a les lleis, espero que siguin justes, però la salut és una tasca en la qual intervenen moltíssims professionals. I de tot el que heu dit, solament destaco el paper d'altres professions, precisament és un dels objectius, no solament metges, infermeres, farmacèutics, etc., sinó el paper, per suposat, de l'atenció primària, del metge de família, i també, per què no dir-ho, jo no soc farmacèutic, del farmacèutic, del de la botiga, que aconsella i és la primera instància de cura de salut al poble, per lo que jo veig. És a dir, que realment és un tema complex i que a través de l'Organització de la Salut i a través dels hospitals s'ha de vertebrar tot aquest sistema pràctic de cada dia de la salut. Espera, miren si hi ha més paraules. Sisplau. Sí, gràcies consellera per l'exposició que heu fet, crec que ha estat molt interessant i que m'agradaria també complementar en el sentit aquesta idea de desvincular o separar més el que és el món de la gestió de la política. Això pot passar en base a que hi hagi persones que tinguin aquesta visió i aquesta sensibilitat, però jo crec que també és important que avui que també en aquesta jornada d'avui parlem de models, que els models que dissenyem, que els models que aprovem siguin la primera garantia per tal que això passi, succeeixi. Per tant, hem de plantejar quins models de governança volem de les institucions per tal que aquesta governança sigui la primera que busqui el professional i el professionalisme al davant de la gestió. L'altre concepte que també crec que és important introduir és el de l'autonomia de gestió d'aquesta governança. Nosaltres considerem i pensem que els professionals de la salut han de tenir autonomia de gestió en el que és bàsicament la gestió clínica, que parlem. Com podrem tenir una autonomia de gestió que traspassar-la als professionals si la governança i la gestió de les institucions no tenen aquesta autonomia? Sembla que en aquest sentit seria bo reflexionar sobre això i que d'aquest congrés també en pogués sortir alguna idea en aquest sentit. Moltes gràcies. Alguna altra reflexió, sisplau? Gràcies, primer, consellera, gràcies per la valentia quasi de venir. Jo m'afegiria al que comenta el doctor Jovells. Crec que hem de tornar a prestigiar la gestió, que tu també ho deies, consellera. Aquí a Catalunya i en general als anys 80 vam decidir que les coses tenien que gestionar, però m'atreviria a dir que hi ha més divorci entre la gestió dels professionals que entre la política dels professionals, que ja és dir això que dic jo.
No sé si això és així, però crec que aquest és un element que hem de reflexionar en la necessitat de gestió i si no comparem amb la justícia que no gestionen, diria. Perdonin que us ho digui perquè, clar, a part de prendre decisions no hi ha un cost de gestió. I aquesta és una cosa que sempre m'ha fet reflexionar en base a resultats. No, però volia aprofundir en el rol dels professionals diversos, especialment de la infermeria. Crec que una de les coses que hem de revisar més és identificar, en base a competències i resultats, els millors professionals per diferents àmbits. Quan parlem d'estadístiques generals, que tenim més metges i menys infermeres que la mitjana internacional i europea, aquí hauríem de separar la primària. I què entenem per primària, sisplau? Igual que de pressupostos. Què és la primària? Només el capítol 1 dels hospitals, dels centres de salut, o és també les receptes mèdiques, els centres de salut comunitaris, el transport sanitari, la rehabilitació ambulatòria? No, ho dic això perquè ens planteja un element molt important i tampoc voldria generar un divorci de fractura que hi ha prou que hi és entre els hospitals que s'emporten tots els diners, que no vol dir que no hàgim de revisar les partides on van. I el paper de l'infermeria. Per què ens costa fer aquest debat, consellera? Per què? Només per corporativisme mèdic? Jo crec que no tant només. I posaré un exemple que crec que no té a veure amb el corporativisme mèdic. Saben, i és públic, que jo defenso infermeres a les escoles. Això no té res a veure amb el corporativisme mèdic. I per què no ho hem fet? Que és cosa eficient? Com els països del món hi són. Parlo d'un sector que em sembla que faria molt bé, jo diria que és relativament barat. Una altra cosa és si depenen també o tenen doble dependència de deducció i dels centres de salut, per posar un exemple. O per què no hem fet un paper determinat de la infermeria en un àmbit, crec, extraordinàriament important de gestió amb els serveis socials. O per què no li hem donat a la infermeria de primària un cos d'auxiliars, no només d'auxiliars clíniques dic, parlo de primària ara, encara, o d'auxiliars, això que jo en dic, de salut pública, ja ens entenem, o de terapeutes ocupacionals, que potser seria més cosa eficient. Ho dic perquè, tot i que és veritat que amb la prescripció, bàsicament, i amb a vegades dubtes, ens va costar molt que els cribatges d'urgències el portessin les infermeres i ara ja, escolta, això no té retorn i no en té. Perquè s'ho fa tothom, i ha anat molt bé. No, ho dic perquè aquest és un tema totalment rellevant de saber per què ens passen les coses, consellera, i he posat exemples en relació a l'infermeria que em podria posar d'altres professions. Si més metges de família, a Canadà no tenen pediatres a la primària. Els pediatres són consultors. Ho dic això perquè si hem d'anar per aquí, i el doctor Figueres en la primera ponència ho hem de fer-ho des de l'àmbit d'una mirada molt més polièdrica, molt més analítica. Que deies, m'ha agradat molt, la gestió també ha de tenir evidència. Evidència perquè hi ha elements, no només corporatius, culturals, etc., sinó que ens falta segurament analitzar i tenir més coneixement d'adaptació a models culturals. Gràcies. Sí, estem amb reflexions, algun altre? Joan, i tancaríem ja, si algun altre... Ens queden dues intervencions, un pot de paciència per la baixada dels sucres. Jo vull agrair molt la conferència i crec que ha estat molt bé, però ja que hem fet una pregunta i hem parlat també aquí de coses en futur, què pensaria si els gestors dels centres fossin contractats a través d'un concurs, que tinguessin que presentar una memòria de funcionament d'aquell centre o un pla d'acció d'aquell centre i si li garantís, a excepció que no ho fessin molt malament, com a mínim un contracte 3 anys en el sistema públic, diríem així, renovable o no, que no tinguessin que pensar cada dia si encara li agrada al seu jefe o no li agrada. Molt bé, Joan. La darrera intervenció, sisplau, no te veig. Bon dia. Llorenç Miralles, metge intensivista de l'Hospital PC de València. Vostè és, senyora consellera, infermera, ha exercit com a infermera i estic segur que ha viscut situacions en les quals vostè haurà canviat coses que no representen ni més diners ni més gast.
I probablement ara com a consellera això no ho ha pogut canviar. Aleshores, què està passant ahí? Això passa a València molt sovint. Tinc un company, va fer director general de coses i jo dic, si ahir tenim molt clar que això podíem fer-ho i estalviaríem 5.000 euros al dia per cada malalt que està ahí, i ara que estàs ahí dalt no vols ni parlar-me perquè dius que no se pot solucionar. Què està passant ahí? M'ho podrien explicar? Sí. Mira que los catalanes hacen cosas. Si us plau, ja la darrera, que ja està, doncs gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. En qualsevol cas, jo crec que tindrem temps perquè tinc l'oportunitat d'estar al llarg del matí i la tarda, una estona, per tant, de parlar per si no contesta a tot. En quant a la recerca i els resultats, ens hem trobat per poder prendre decisions necessitam tenir resultats, necessitam tenir elements. I començant pel final, pel que deia el doctor Miralles, si tenim aquests elements podem guiar cap a on volem aquests resultats i els podem vincular, com deia la doctora Geli, a uns altres professionals. Per exemple, una experiència que nosaltres hem fet. Hem assignat el pressupost de la primària, a la que li estem donant un impuls, van ara amb una velocitat ja de vertigen, amb una implicació molt gran de tots els professionals, dels equips directius, perquè poden prendre decisions. I jo penso que, jo sempre dic el mateix, ara quan a mi me diuen estàs molt amunt, jo el que dic no, estic molt en fora. A mesura que t'allunyes del pacient, perds capacitat de canviar la realitat, la perds. A mesura que t'allunyes del pacient. I jo estic ara el més en fora possible del pacient. Per tant, per això és tan difícil canviar la realitat des de la Conselleria de Salut. És molt més fàcil fer-la des de la gestió clínica, des de les decisions clíniques que s'aprenen en els centres. Per això és tan important. Les direccions són fonamentals. Jo sempre dic que a vegades és igual a qui li pugui molestar, jo crec que s'han de dir. Hi ha peces claus per tot i tothom té la seva importància, però des del meu punt de vista hi ha unes peces claus en els centres sanitaris que són les direccions mèdiques, sense cap dubte. I han de ser líders. Però clar, com aconseguim implicar en els professionals, en general, en la gestió? Necessitem una carrera de gestió, necessitem poder tenir eines i poder incentivar també per compliment de resultats. Per exemple, me demanaven un concurs pels gestors. Procurem fer-ho ara amb els caps de servei, que sí els hi demanem una memòria, que convoquem un tribunal amb gent externa, amb professionals externs, de la mateixa especialitat, amb persones de la gestió també, perquè puguin explicar la seva memòria, el seu projecte i fer-ho per 4 anys i que sigui avaluable any a any. Però necessitem resultats, necessitem que estiguin mesurats. I el que deia abans, que me n'he anat, per assignar el pressupost a la primària no només ho feim per càpita, ho feim per grau de complexitat. Però clar, els metges de primària deien està molt bé, jo puc estar a un centre on la població és de classe mitjana i amb un nivell econòmic bastant bo, que a Balears, igual que a Catalunya, venen menys a la pública, i tenir molt pocs domicilis, o puc fer feina a una zona molt més, tenir el mateix nombre de pacients, 2.800 pacients, i en canvi tenir un grau de comorbilitat d'aquells pacients que fan que la meva, com a metge de família, la despesa farmacèutica sigui molt més elevada, que és que s'han de prendre mesures. I aquest projecte, per exemple, que és bastant innovador, se va premiar a nivell a un congrés,
Clar, què veuen els metges de família? Que se prenen mesures que incentiven la seva presa de decisions i se'ls ha de dir cada dia els seus indicadors de farmàcia, és a dir, s'ha d'estimular també la gestió clínica, l'autonomia de gestió, perquè se pugui prestigiar la gestió clínica i després també la gestió a altres nivells. No tenim un sistema, hem recuperat el sistema d'incentius, nosaltres fem ara contractes de gestió en tots els centres, intentant que siguin algo més estimulants i innovadors. L'any passat se van quedar bastants centres sense incentius, però, per exemple, hem de dir que per primera vegada l'any 2016 van complir en el que és contractació de professionals, en capítol 1, se va complir en tots els centres. Es van passar amb altres coses. I, per tant, això també fa que els gestors tinguin altres eines, però sobretot que se professionalitzi al màxim. Estic totalment d'acord amb això. I després, en quant a les infermeres, és a dir, jo a vegades és que crec que les infermeres i els infermers s'ho han de creure, també. S'ho han de creure, que realment són bons i tenim molta capacitat de transformar moltes realitats. I de cada vegada està més demostrat, però en quant a la recerca és complexa, hi ha moltíssimes publicacions científiques, de cada vegada més, i com comentava abans, més tesis doctorals, més gent investigant, però s'ha d'investigar en cures, en cuidats, per poder... I s'ha d'investigar de manera també de manera conjunta amb altres professionals per aprendre i per complementar. I hi ha pocs resultats en salut de recerca infermera encara n'hi ha poca, però de cada vegada també n'hi ha més. I, per exemple, en la gestió de casos, nosaltres no teníem gestors de casos, a Balears tenim aquesta dificultat, cada 4 anys hi ha hagut canvi de govern, i ara, inconscientment, jo estic contínuament renyant en el meu equip, perquè ja diuen, quan venguin els altres, i contínuament han de dir, no vendran els altres, no vendran. O sigui, no podem... Perquè és que ho tenim com a introduït, que cada 4 anys torna el PP i nosaltres partim el pacte i tornem a tornar. És a dir, ens hem de creure que continuaran governant, perquè continuar governant vol dir mantenir unes certes polítiques que, per exemple, Catalunya és un exemple, País Basc és un altre exemple, Andalusia és un altre exemple, on hi ha hagut continuïtat política, s'han pogut desenvolupar projectes al llarg del temps i s'ha pogut liderar, ser pioners, com ho ha estat aquí a Catalunya. A nosaltres ens costa molt més, perquè jo estava fa 8 i deixes uns projectes en marxa i tornes i ha estat una destrossa la legislatura anterior, amb l'efecte aquest de la crisi, que jo dic, no és la crisi, i no diré tacos perquè si no ja la lingüista me mata del tot, no és la crisi, són les decisions, que és cert que en temps de crisi tot és molt més complicat, però tampoc hem aprofitat la crisi per fer una transformació estructural i prendre mesures estructurals que són les que realment calen i les que realment s'han de fer. Rebaixar de capítol 1 és molt senzill, és el més senzill, és facilíssim, menys doblers en professionals i ja està, és el més senzill. Ara, no s'han pres mesures de consens que estem intentant ara, que és difícil, amb tots els meus respectes per si n'hi ha qualcuna a la sala, juntar tots els traumatòlegs i decidir quina pròtesi de cadera o quines pròtesis de cadera se compraran i poder aconseguir aquest consens. És complicat? Vaja, segur. Però amb aquest camí hem d'avançar per ser més efectius. Doncs moltes gràcies, consellera. Em sembla que podem tancar ja aquesta taula i ens retrobam a les 3 de la tarda. Gràcies.